Sabies que si viatges a l'espai, el teu cervell es pot desplaçar lleugerament dins el teu crani? Sí, tal com sents. Casualment, a l'espai no només hi flota el cos. En condicions de microgravetat, que es donen, per exemple, a l'Estació Espacial Internacional, els líquids corporals que a la Terra s'acostumen a desplaçar cap a les cames es desplacen cap al cap. I això pot fer que el nostre cervell fugi lleugerament cap amunt dins del nostre crani. A més, pot modificar la circulació del líquid cefalorraquidi, que és un líquid que recobreix el crani per protegir-lo, del qual parlarem en un altre vídeo, i inclús provocar canvis en algunes de les regions cerebrals. Això sí, el canvi més important té a veure amb l'equilibri. A la Terra, el nostre cervell combina informació de diferents sentits, com la vista, l'oïda interna, els músculs o les articulacions, per saber on són amunt i avall, per exemple. Què passa? Que a l'espai, amunt i avall, deixen d'existir. Durant els primers dies de l'expedició, aquesta contradicció entre diferents sentits pot provocar marejos, desorientació i dificultats per coordinar moviments. Amb el temps, però, el cervell s'adapta a aquesta nova situació i al nou entorn i aprèn a reorganitzar i reinterpretar tota aquesta informació. Més enllà d'això, la microgravetat també pot canviar o modificar la manera com nosaltres pensem o modificant la informació, però no et pensis que et generarà grans canvis. De fet, hi ha estudis que demostren que en missions d'uns 6 mesos, algunes capacitats de velocitat a l'hora de processar estímuls, l'atenció o algunes tasques de memòria poden quedar lleugerament afectades. Així doncs, viatjar a l'espai obliga el cervell a adaptar-se en una situació molt poc habitual en la que ha de reescriure's i reorganitzar-se per aprendre de nou com orientar-se, com moure's i com processar els estímuls. Per sort, això no és permanent. Amb certs programes de rehabilitació s'ha vist que les persones, un cop han tornat de la seva expedició a l'espai, poden recuperar parcial o totalment les seves capacitats cognitives. I a tu? T'agradaria anar a l'espai a comprovar-ho?